Damunt del Puig Cardener, embrió de la ciutat de Manresa, s'hi eleva una basílica gòtica des de fa 700 anys. Avui intentarem resumir l'evolució de l'edifici que comença a principis del segle XIV, quan Manresa gaudia d'una excepcional bonança econòmica. Manresa, principi del segle XIV. La vella església de Santa Maria ha quedat petita per al culte d'una població que augmenta progressivament en nombre i en poder i demana un temple més gran i lluminós, d'acord amb el corrent de l'època. Per emprendre aquest projecte, el 30 de juny de 1322 es contracta el mestre Berenguer de Montagut, que no era desconegut dels manresans perquè ja s'havia fet càrrec 10 anys abans de la construcció del nou pont sobre el Cardener a la part sud-oest de la ciutat. Després de la compra o expropiació de les finques afectades per la nova construcció, s'inicia l'obra per l'absis. La vella església romànica restarà encabida dintre de l'espai de la nova seu i continuarà fins a l'últim moment donant servei al culte de la població. Per aquesta obra, Berenguer de Montagut ideà un sistema de contraforts que, buidats i complementats per uns esvelts pilars de secció octogonal, fan que l'església, tècnicament una sola nau, resulti oberta i lluminosa, ja que part de l'espai de les capelles esdevé un generós deambulatori. De la romànica, només se n'haurà d'ensorrar una part de l'absis. D'aquesta forma, el culte durant les obres es pot continuar fent amb normalitat a la vella església de Santa Maria. L'obra no s'atura, i si bé la segona part és menys complexa, presenta la dificultat d'haver de desmuntar la vella església de Santa Maria, aprofitant-ne la paret nord i part del cimbori. A partir de la primera fase de construcció, els mestres d'obra prescindeixen de molts dels arcs superiors dels arcbotants. Això ha tingut conseqüències en la solidesa del temple, i fins a la segona meitat del segle XIX no es varen construir. El 1480 es varen reprendre les obres, que havien estat aturades durant mig segle, i el 1486 es va contractar a Martí i d'Ivars, que es comprometé a acabar-la en 2 anys.
Abans de finalitzar les obres per acabar la seu, ja s'havia obrat el seu cor gòtic. Avui en resta només aquesta part del rerecor, recuperada de l'última destrucció i reubicada al fons de la nau, on podem observar la traça i la ironia d'aquells artesans de fa més de 500 anys. Del retaule major gòtic i de la Mare de Déu original, que varen presidir el presbiteri fins al segle passat, no en queda res. El retaule va ser destruït en l'incendi de 1936 i la Mare de Déu de l'Alba per una bretolada al maig de 1979. El campanar, tal com el veiem avui, no es va començar fins al 1545, 57 anys després d'acabar l'església. Es va fer en dues fases, que van finalitzar el 1592 amb una balustrada superior. Quasi 100 anys després, el 1681, s'hi varen afegir uns arcs en diagonal que sostenien unes campanes exteriors. El rellotge que veiem avui s'hi va instal·lar el 1851. Cap al 1594, a la dreta de la façana de ponent, s'hi va adossar l'antic baptisteri. 50 anys més tard, a l'esquerra, s'hi afegia la capella del Santíssim i tot seguit, sobre l'atri, es va obrar una construcció per encabir l'arxiu capitular. Com si fossin excrescències d'un gran cos, anaven sorgint elements que desfiguraven aquella seu que s'havia iniciat amb tant d'esforç 300 anys abans. Però la imatge de la seu des de l'entrada de Manresa encara era un revulsiu per forans i manresans que finalment el 1915 van emprendre de la mà de l'arquitecte Alexandre Soler i March i la iniciativa d'en Prudenci Comelles i alguns ciutadans més un acabament digne per la cara principal de la seu. El projecte complet de Soler i March, revisat i molt influenciat pels consells d'Antoni Gaudí, preveia també fer una teulada de 2 vessants sobre la nau central i refer l'actual capella del Santíssim. Això no es va poder dur a terme, potser sortosament,
ja que, amb totes les intervencions previstes, s'hagués desfigurat molt més la personalitat de la basílica. Però l'aspecte exterior de la seu encara havia de patir un altre canvi. El 1936, a l'inici de l'última guerra, van desaparèixer les velles sagristies i el nou pinacle de Soler i March. La imatge que ofereix avui la seu és el resultat de la intervenció de molts mestres d'obres des d'aquell Berenguer de Montagut que la va iniciar fa 700 anys. Però també és el resultat del pas del temps i de la voluntat de moltes generacions de manresans i manresanes que han bastit la seva història.